La comarca de l'Urgell té 585 quilòmetres quadrats i 30.100 habitants. S'estén damunt de dos espais ben diferents. Les terres planes, amb paisatges d'amplis horitzons i relleus tabulars en l'espai central i septentrional, mentre que al sud, recorregut per la vall del Corb, s'eleva muntanyós fins a establir les barreres naturals de la Serra del Tallat i el Tossal Gros a 800 metres d'altitud. Bellpuig manté la imponent presència dels seus vells monuments construïts en els puixants segles en què fou capital de la baronia d'Anglesola. Belianes, vila que sorprèn gratament pel seu acurat mobiliari urbà, ens introdueix en la vall de Riu Corb, una vall de rica història i de marcada personalitat, d'on sorgiren personatges com el baró de Maldà i on resten imponents esglésies barroques com la de Sant Martí de Maldà. Vallbona de les Monges és el monestir cistercenc femení més important de Catalunya, on descansen les despulles de la reina Violant, esposa del rei Jaume I. Tàrrega és la capital indiscutible de la comarca de l'Urgell. Com va escriure Josep Maria Espinàs, Tàrrega es presenta com una ciutat de contrastos, la vida de la qual alterna en un marcat moviment pendular l'antic amb el nou, és a dir, d'una banda les campanades que es dilueixen lentament i harmonioses a la plaça Porticada i de l'altra l'aspre rugit dels dièsel a la carretera contigua, el fred total de l'hivern i la calor més intensa de l'estiu. Les viles de Vilagrassa i Anglesola, antigues oponents de Tàrrega, creixen ara plàcidament damunt del Pla d'Urgell. El Pilar d'Almenara remembrant el passat medieval. La vall del Sió ha tret tant la civilització romana que edificar el Castell Nou, com la prosperitat dels segles medievals i moderns que engruixiren Montfalcó i Puigverd. La vila d'Agramunt manté importants monuments d'aquella època en què fou capital econòmica del comtat d'Urgell, alhora que hi afegeix el desafiament avantguardista de l'espai guinobard. En abandonar aquestes terres, des de la talaia de Montclar, recordem les paraules de Josep Pla sobre l'Urgell. Sempre hem de pensar que aquesta és la més gran i millor planura de Catalunya, l'única, en realitat, que mereix aquest nom.